Sabies que el Reial Decret Legislatiu 1/2013, en què s'aprova el text refós de la Llei de Drets de les Persones amb Discapacitat i de la seva inclusió social? Recull que les comunitats de propietaris estan obligades a realitzar ajustaments raonables d'accessibilitat als edificis abans del 4 de desembre de 2017, per garantir que les persones amb discapacitat puguin utilitzar els elements comuns amb les mateixes condicions que la resta de veïns.